Així s'han juntat avui una trentena de persones a la platja de Serràpita per representar la situació de massificació. I arriba un moment que no podem permetre que ens treguin, bàsicament, de casa nostra. Situacions que es viuen cada dia. Bona nit. Unes 2.800 persones, segons la Guàrdia Urbana, s'han manifestat per la façana marítima de Barcelona contra l'actual model de turisme. S'ha de canviar de model i posar límits. Demanen que es compleixin les lleis. Les protestes pel turisme massiu de Barcelona i Mallorca. Una manifestació que ha acabat amb la lectura d'un manifest. El hashtag Ocupem les nostres platges Regne Unit, un país